el pare i el seu germà van continuar dins del carlisme fins que el pare, com que era catalanista, sentia la cosa catalana potser més que els altres, llavors va deixar el carlisme. Bé, amb tot això, suposo perquè ell no deixava de pensar, de veure com ho podien fer, reunint-se amb uns quants altres persones que es devien trobar també en la seva mateixa situació, va ser com van fundar Unió Democràtica. Jo soc d'Unió. Al cap d'uns anys van tenir una bandera i, esclar, van considerar que la padrina de la bandera havia de ser la meva mare. Havia de ser la meva mare perquè era la muller d'ell, del pare, que era el que consideràvem el màxim, vull dir, li tenien una gran consideració al pare. I perquè havia sigut el president i tot això, havia de ser la mare. Però la mare, com que la seva família estava tan en contra de tota aquesta cosa de tipus polític que portava el pare entre mans, la mare li va fer com por. Li diu, si ara jo soc la padrina de la bandera, serà un desastre, ja es posaran tots en contra nostra. I el pare ho va comprendre que la mare això la feia patir i llavors va dir, mira, que ho sigui la nena. La nena gran era jo. I jo vaig ser, en representació de la meva mare, vaig ser jo la padrina de la bandera d'Unió Democràtica.